Il n'a pas peur de la mort. Moi, la mort... Mohamed Merah, que deia no tenir por de la mort, va treure la vida a 7 persones. El germà Abdelkader, condemnat a 20 anys de presó per participar en una organització terrorista. Una de les germanes, Suat, se'n va anar a Síria amb els seus 4 fills i ha tornat a Algèria, el país dels seus pares. Les trajectòries de cadascun dels membres d'aquesta família mostren la complexitat del jihadisme. Els 5 fills del matrimoni Merah van viure a diversos barris de Tolosa, com aquest de l'Emirall, un dels que ha acollit més onades d'immigració des dels anys 60 i on la principal activitat econòmica és el tràfic de drogues. El fill gran, Abdelghami, s'ha allunyat de la seva família. Va escriure aquest llibre com a germà de terrorista. La seva vida perilla i ha hagut de marxar de Tolosa. Es troba en algun punt de França i contactem per Skype. Pourquoi je suis différent de Mohamed Merah? C'est une question que je me pose très régulièrement, sur laquelle je travaille. Je sais que dans beaucoup de quartiers, Mohamed Merah est vu comme un héros, un défenseur de l'islam. Et malheureusement, il y en a de plus en plus. Els 400 quilòmetres que separen Tolosa de Ripoll no són només geogràfics. Hi ha una llarga distància emocional. El context social i econòmic, però sobretot les realitats familiars dels autors materials dels atemptats de Barcelona i Cambrils són diferents. A França fa temps que estudien els processos de radicalització i centren els seus esforços en la prevenció dels més joves. Venim amb la idea de poder aprendre estratègies que ens serveixin a Ripoll per gestionar un post-atemptat, que és el que estem vivint nosaltres en aquests moments. Hem contactat amb educadors de carrer i tenim estratègies concretes que ja podem dur a terme. La idea és aplicar determinades activitats que ja es duen a terme aquí per treballar la convivència i la ciutadania, una milloria de les relacions. Podemos encontrar unos aspectos comunes, por ejemplo, en la socialización de los jóvenes y la relación con el Islam radical a distancia, por ejemplo. Pero queda mucho trabajo para entender las cosas. Més enllà de la imatge que genera Mohamed Merah entre els seus seguidors i detractors, aquest intercanvi d'experiències evidencia que cal treballar, segons els experts, amb un discurs que eviti tot tipus de violència. Anna Teixidor, TV3, Toulouse.